Creiem poder tenir-ho tot al nostre abast. Quan es va fer Junts per Catalunya, el partit polític, els presos polítics van voler estar al costat del president Puigdemont. Aquells que veníem d'altres mons, del món de Convergència, del món del Partit Demòcrata, van voler fer aquest pas endavant. Bàsicament perquè el president Puigdemont representa aquesta voluntat de guanyar, de vèncer, representa la dignitat que hi ha a l'exili per defensar allò que vam ser capaços de fer plegats aquest 1 d'octubre. Ara, en aquestes eleccions, nosaltres estem fent una campanya intensíssima per reforçar aquesta posició, perquè sabem que una victòria de la candidatura encapçalada pel president Puigdemont és una victòria interpretada arreu com una victòria d'aquest sobiranisme seriós, solvent, que sap on trepitja i trepitja bé. Nosaltres som gent, insisteixo, seriosa, que som molt conscients de què tenim entre mans, que som molt conscients de les dificultats per anar endavant en aquest procés, però sabem quines són els nostres actius i sabem quines són les debilitats de l'Estat. Quan hem plantejat als ciutadans de Catalunya el full de ruta en aquestes eleccions, nosaltres som molt conscients de què diem i com serem capaços de fer-ho. Però en darrera instància, estem apassionats per fer política al servei d'aquest país, perquè aquest país té una força extraordinària. Els autònoms, els pagesos, els empresaris, els treballadors i gent de tota mena. He tingut la possibilitat de veure moltes empreses ara que he sortit de la presó, de parlar amb molts autònoms, de parlar amb molts treballadors. La força d'aquest país és imparable. Fem que sigui imparable, fem que puguem guanyar la llibertat sense cap altre límit que la nostra voluntat insubornable de fer-ho, de guanyar una Catalunya lliure.